Sant Quirze Safaja és el poble situat més al sud de la comarca del Moianès. 9 anys enrere hauríem dit que era del Vallès Oriental. Sant Quirze i Santa Julita són els patrons del poble que es diu de Safaja perquè durant l'alta edat mitjana era una immensa fageda. L'església parroquial és al capdamunt del poble, al costat del cementiri on hi ha enterrat el metge i poeta lleidatà Màrius Torres, que moria en el veí sanatori antituberculós de Puigdolena l'any 1942. Mossèn Pla de Vall, l'eminent historiador, ha estat durant molts anys i fins a finals de 2022 al capdavant de la parròquia que conserva traces del seu passat romànic. Pel terme hi passa el riu Tenes, que més avall forma el salt de Sant Miquel del Fai. La Bauma de l'Espluga és una vall frondosa, de fàcil accés, de grans proporcions i de gran bellesa, i per això és molt visitada. Pel damunt raja aigua del torrent que porta el mateix nom d'Espluga. Ha estat aprofitada des de l'edat de pedra com a refugi, com a corral o com a habitatge. Durant uns anys va ser un mas, el Mas de l'Espluga. Llegim que aquí es filmaren, fa pocs anys, escenes de la vida dels homes de la prehistòria per una sèrie de la televisió catalana. Bassa del Molí de Llobateres, un molí que és un dels elements patrimonials de Sant Quirze Safaja. Havia estat un molí fariner amb una llarga història al darrere que es remunta a l'edat mitjana. Actualment, aquí hi ha la captació d'aigua d'aixeta per les poblacions de Sant Feliu de Codines i de Sant Quirze Safaja. Uns 300 metres al sud hi ha el Molí de Baix, que també està en desús de fa anys. Passant pel seu interior es pot accedir a un parell de gorgs. A la part més baixa encara hi veiem l'eix que feia rodar les moles dins del carcabà. A partir d'aquí tenim al nostre abast un parell de gorgs amb un bé de Déu de granotes que rauquen d'allò més. La pou de glaç de la masia de les Torres, del primer quart del segle XVIII, és l'últim punt d'interès de l'excursió d'avui per la ribera del riu Tenes de Sant Quirze Safaja.